lloc, voldria explicar-vos quin ha estat el procés que fins al dia d'avui en què atorguem les medalles i les distincions. Aquest tema es va iniciar fa més de 3 anys. A l'equip de govern vam considerar que calia procedir a elaborar un nou reglament d'honors i distincions, ja que el que teníem havia quedat obsolet i que permetés retre aquest més que merescut homenatge a persones i entitats que han configurat el Premià de Dalt que avui tots coneixem. Com deia el nostre alcalde, ara és el moment ja d'atorgar els honors i distincions del nostre consistori. Recordem que concretament l'alcalde lliurarà diplomes, medalles d'honor i el títol de fill predilecte. En reconeixement a la seva tasca a favor de la literatura, el foment de la lectura, l'art i la cultura en general. Que tant les músiques com les paraules o les lletres que he fet, tot m'ha sortit de dintre tal com són. I si he fet pel·lícula com aquest o s'ha de millorar, ja estic molt content. Gràcies per tot. Medalla d'honor i diploma a la Societat Cultural Sant Jaume, al mèrit social, cultural i esportiu. Recull la distinció el president de l'entitat, Toni Soler. Bon dia a tothom. Només vull fer extensiu aquest reconeixement a tots els presidents i juntes que hi ha hagut al llarg d'aquests 108 anys d'història de la nostra entitat i també a tot el poble de Premià de Dalt, perquè Sant Jaume és la vida, és el centre cultural, social i esportiu de Premià de Dalt, no? Només per això. Moltes gràcies. Doncs bé, avui l'alcalde lliura el títol de fill predilecte de Premià de Dalt a títol pòstum al senyor Jaume Riera i Boatella. Doncs res, moltes gràcies, una abraçada a tots. Gràcies per aquest reconeixement. Moltes gràcies. És bo que una vila reconegui la feina de la seva gent. En aquest context hem volgut dirigir la tasca
distingir la tasca de totes aquelles persones i entitats del nostre poble que avui han rebut un merescut homenatge. Voldria destacar que totes elles tenen en comú la manera de fer les coses, amb estimació, amb passió i també amb molt de coratge. Totes elles han configurat gran part del que Premià de Dalt avui coneixem, cadascuna en el seu àmbit. Per tant, distingir-les i recordar-les forma part de la història i evolució del nostre poble. És una forma més de recuperació de la memòria històrica de Premià de Dalt. Un fort aplaudiment per totes elles i moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència.